Hola! Hola a tots! Benvingut al meu vídeo tutorial que pot ajudar-vos quan vulgueu. En el meu vídeo d'avui és sobre de Mindomo. Mindomo és una app que ens servirà quan vulgueu fer un mapa mental, conceptuals, esquemes i diagrames. Amb el Mindomo us ajudarà a fer teories, storytellings, presentacions i moltes més coses. L'app no existeix a Google Play Store. Has de buscar-lo en el Google Site, Firefox o de qualsevol. Cal d'iniciar sessió, pretamos el crear i arribarem a les classificacions on podem triar utilitzar. Bonitos. I per exemple, en plantilles. Jo sóc una alumna de batxiller, m'encanta fer apunts molt detallades i fàcil d'aprendre. Així que vaig a triar el Cornell Note Taking Method. Aquestes són un poc de definicions. Ara, estem en aquesta pàgina. Opcionalment podries posar el nom de la teva classe o de l'assignatura, el que sigui també la data. A baix tenim el Notes Column. Aquestes són els apunts tomats durant la seva classe. Afegiu aquí les idees claus, els punts principals o persones, jocs importants. A baix de tot tenim el summary. Escriviu el resum mentre revisa els seus apunts i escriviu amb les seves pròpies paraules. Ara tenim el Q column. Aquesta secció s'ha d'escriure poc després de la classe, mentre encara tingueu un record fresc del contingut ensenyat. Aquí està bé. El bot de Mindomo. També hi ha 8 emoticones molt útil a costat. Són aquestes. Primer, notes. Les notes no es pot posar a la presentació, però vos podeu fer el que vulguis. Segon, enllaç i arxius adjunts. Per exemple, aquest enllaç i es sortirà a costat del títol. A més, podries posar des del teu ordenador, del Google Drive, Dropbox o de OneDrive. Tercer imatge. D'aquí podries penjar qualsevol foto, el que voleu també, per un link o del teu ordinador o buscar-lo directament. Quart, icones. Aquelles també, si vulgueu. 5 i 7. El vídeo i àudio. El segon botó, el mateix mètode que els altres i els últims marcadors de Mindomo i altre per ajudar a millorar l'app. Bé, hem vist abans aquestes botones, botó desfer i refer. Estigues 3 línies són opcions que tipus de forma desitges guardar-lo. El botó d'aquesta es donarà a posar un altre column, com així. Aquest botó per inserir una relació o sigui línia entre dos tòpics, com per exemple aquí. Molt bé. I l'últim d'aquesta columna tenim es diu temes on podem canviar el tema, literalment. Per exemple, aquesta.
Aquesta, millor. El presentador. S'utilitza quan si fem una presentació utilitzant aquests mòduls o aquest tema, plantilla. A més de tot, les plantilles que hem vist abans de tot tenen un botó de presentador. Per exemple, aquesta més aquestes i esta. Vale. Vale. Y último, el botón de compartir. Així que, repassem una mica. Hem vist els diferents tipus de plantilles, de les esquemes, diagrames. Cadascuna ens ensenya quan utilitzen cada caixa, cada línia, i us he ensenyat les funcions d'aquests botons. Botones d'aquí i el presentador. Gràcies per seguir mirant el vídeo. Si ho vas fer fins al final, et desitjo un bon dia. Gràcies per veure's. Adeu!